Vins i Licors Grau va organitzar un tast molt especial amb Adrià i Marc Pérez de Cims de Porrera, dos elaboradors descendents d'una gran família de vitivinicultors del Priorat. Passarem a introduir els convidats d'avui, farem una breu pinzellada sobre la seva biografia. Tant l'Adrià com en Marc, des de ben joves, han estat a les finques i cellers familiars, Mas Martinet, viticultors, Mas Martinet assessoraments i també Cims de Porrera. Jordi Grau va conduir l'acte en el que Adrià i Marc van presentar el projecte Finques de Cims de Porrera a través d'un tast vertical d'una de les seves finques, Masos d'en Ferran, del Tros de Cal Pigat. Tot depèn dels vins. Ara ens hem adonat compte, per exemple, amb el vi de Vilablanc, que és el que hem provat el primer. És un vi que a nosaltres ens agrada la frescor, ens agrada la vivesa, però quan vam començar a fer aquest vi, el primer any el vam fer fermentat amb inox, després criat amb barrica vella, perquè no volíem barrica nova, però després el següent any ja vam dir, fermentem amb barrica nova, i vam estar 2 o 3 anys fermentant amb barrica nova i criat amb tina de ciment. Però ens hem adonat en compte que quan vam embotellar una part no la vam criar amb tina de ciment, sinó la vam criar amb dama joana. I ens vam adonar compte que abans d'embotellar-la, la dama joana era vida pura. L'Auditori de Vins i Licors Grau es va omplir de professionals del sector del vi i l'hostaleria, que van gaudir dels vins, les vivències i experiències d'aquests elaboradors. El 97, que sempre ha sigut una anyada que s'ha considerat no tan bona, sempre l'hem trobat, no té tanta estructura, però sempre està amb una complexitat que ens sorprèn. Cada any que l'obrim ens sorprèn. L'acte va comptar amb la presència de Montserrat Ovejero i Josep Lluís Pérez, qui ens va explicar la seva experiència com impulsors del Priorat als anys 80 i han viscut la seva evolució fins al dia d'avui. Quan tu estudis en la universitat, estudies, saps el que t'han donat un protocol d'actuació, però això no vol dir res. El que faràs després, a mesura que tu vas provant i provant i provant, vas imprimint el teu caràcter degut a les coses que uno té en la sensibilitat. Jo crec que és molt important això, però ahir n'hi ha un gran esforç per part de tots els productors del Priorat que han volgut realment tirar endavant i nosaltres d'anar provant també i buscant l'idoni per nosaltres. Un cop finalitzat el tast, es va servir un aperitiu del restaurant Bòtic de Corçà, que compta amb una estrella Michelin.